projecte molt il·lusionant que realment no ens imaginàvem que arribés on ha arribat avui. 2 dones van anar als Estats Units, van tornar, van començar a muntar i en el 93 ens vam posar en contacte, el 94 érem 5. Quan tu presentaves un projecte només per dones, en el 97, que jo vaig començar, s'entenia poc. Molta energia, molt d'entusiasme, una sensació de dir no sabia que això existís i fos possible. Quan jo vaig arribar recordo que hi havia hagut un canvi de seu, una seu que és la que a dia d'avui encara tenim, molt maca, uns baixos. Que ara aquí portem el territori en el que està surt i ha estat surt. Per començar recordo la primera entrada surt, que surt el que és la seu enganya molt, és a dir, tu arribes allà i sembla només un passadís, però després es va multiplicant i va creixent. Jo m'encarrego dels 3 pisos d'inclusió que tenim com a entitat, és que al final acabo fent també molts quilòmetres, anar a visitar els 3 habitatges, que tot i que no són, diguéssim, la seu, són uns espais també molt emocionals, molt emotius. El primer, quan estàvem al carrer Bruc, i m'ha vingut al cap la imatge d'aquell despatx ple de dones al voltant de la taula rodona, ple de fum, era horrorós, era l'única que no fumava, i l'última és surt d'avui. Era un magatzem ple de pedres de la Guàrdia Urbana, amb forats. Vam dir, això podrà ser surt? I realment és un local impressionant. Arribes i és una porta molt petita, però quan entres és com que és la grandiositat que ens va donant potència, no? Sempre he treballat més en territori, no només espais físics, sinó també barris, carrers, places. I també recordo la primera vegada que vaig anar a l'espai de Sant Oleguer, que era Ravaltex, i tot el moviment que hi havia allà de dones, no? Amb les màquines de cosir, tot el que surt és molt gran, no? Més gran del que realment jo havia imaginat. També recordo quan vaig entrar que hi havia com 2 àrees molt diferenciades, no? Que era tota la part d'intervenció, molt enfocada sobretot en programes d'inserció, ocupació i tota la vessant de recerca, que això estava com molt consolidat, però al cap de poc temps també surt va començar ja a créixer. Quantitat de coses que s'estaven fent diferents, no? Però compartint un mateix enfocament. Era molt insòlit poder trobar un espai de recerca i d'intercanvi, d'aprenentatge continu dintre d'una entitat social, amb un objectiu molt clar de transformació i de poder desenvolupar, generar coneixement que després es transformi en una transformació social. Yo entro en el 2016 en el programa Obrim Portas, que trata sobre la preparación de las personas para acercarnos a la búsqueda de trabajo. Entonces nos preparan para entrevistas, nos ayudan y nos enseñan cómo preparar el currículum y también si necesitamos alguna otra cosa, como por ejemplo refuerzo en lo personal. Quan penseu en surt, en el vostre pas per aquí, en la vostra feina aquí o en el que us ha donat surt, de sentiments que us desperten. A mi em venen els sentiments de motivació perquè jo no vinc del tercer sector i a part també sento agraïment perquè encara que porto molt poquet temps aquí m'he sentit molt recolzada. El moment en què ve una dona que, per exemple, ha trobat feina o que ha pogut millorar la situació habitacional, ¿no? I una mica la felicitat que això et transmet. Como usuaria me siento muy contenta porque sé que es un lugar muy reconfortante. Sé que si necesito algún tipo de ayuda, más que todo en lo de búsqueda de trabajo, sé que dónde puedo acudir, sé que me van a ayudar siempre, satisfecha por todo lo que yo he logrado conseguir con ellos y sé que Surt siempre va a estar ahí para mí. Estic pensant aquí, he crescut
professionalment però també personalment. És com un punt estable, un punt de confort, un punt de malgrat, no? La vida va avançant, no? Tot el que m'ha anat passant, és com una casa, no? És com la meva família. He viscut també, no? Sensacions molt diferents, sensacions d'eufòria, sensacions de preocupació, de molta intensitat, però d'alguna manera és com un recorregut que m'ha donat molta estabilitat. Que per mi Surt és part de la meva vida i com a la vida hi ha hagut moments, emocions de tots els colors. Surt és un repte continu, t'obliga a plantejar-te molts reptes i per mi això, la sensació és d'haver crescut molt amb Surt. Però també recordo moments de dolor molt forts perquè hi ha hagut moments durs en la nostra trajectòria, a la vegada també molta alegria, sentir-me com que Surt m'ha ajudat, la gent de Surt m'ha ajudat a ser el que sóc i a créixer a la vida. I ara estem a aquest quadrant, que és el quadrant de les persones. Segur que us heu anat creuant amb persones, no? Que ara no estan aquí, però que són molt importants o han estat molt importants. La Mònica és la primera persona que vaig veure físicament a Surt, per tant, i a part, per tota la capacitat que tenia de generar bon clima i era una persona molt estimada. I la Sònia, mora grega, no? La Emma Ràfols, la Carolina, l'Anna López, l'Anna Camargo, perquè és una persona amb la que em va sorprendre molt la seva capacitat, l'empenta. Tota l'estona he estat pensant en les dones que han participat a 2 tallers i amb ganes de tornar a veure aquestes o d'altres, no? Que necessitin espai per poder ressorgir. L'Anna López, que s'acaba de jubilar, per totes les complicitats i els moments difícils que vam patir, de la Eva, que vam estar en els primers moments, la Noèlia, la Marta i la Mònica. La Mònica era una persona que va estar molts anys a Surt. La primera que m'ha vingut a la ment ha sigut l'Anna Flor, ha sigut la Marta Colomer, ha sigut la Mònica i moltes altres que en aquell moment, entre totes, i amb molta alegria, i amb moltes ganes, i amb molta il·lusió, vam començar a implementar i a ordenar la nostra metodologia de competències. De la Mar, que és la persona que estava al front de l'àrea quan jo vaig entrar i que va ser una mica la meva mentora, de la Núria i de l'Amanda. Després m'han recordat molt de viatges, perquè hem viatjat moltíssim al llarg d'aquests anys i molts llocs que hem visitat plegades. El Genís i la Maite, que en aquells moments portaven tot el programa d'Obrim Portes, el de la Sarai, l'Eva i el Guillem i el Leandro, i l'Ester. L'Anna Gallego, que em va ajudar molt amb el funcionament de Surt, i l'Anna Camargo, que encara que la vaig conèixer molt poquet, la seva manera d'expressar-se i de parlar em deixava amb la boca oberta. Dones amb qui hem treballat, amb qui al final també crees un vincle molt fort, que discutíem l'altre dia, no? Fins a quin punt en l'entorn d'acció social, no? Aquest vincle, aquesta afecció cap a les persones que generem a vegades, fins on s'ha de tallar, fins on no. Verónica, porque fue la primera persona que yo conocí al llegar a Surt y me ha brindado un apoyo incondicional y aparte una atención muy personal entre ella y yo. Ahora pues ha crecido un vínculo de amistad también con Ángela, porque Ángela me ha servido mucho en el empoderamiento para encontrar mi yo interno. También de Gerard, porque Gerard siempre que tiene un proyecto nuevo y sabe que yo me puedo beneficiar, pues siempre me incluye, me tiene en cuenta y sé que ellos cuentan conmigo y yo también puedo contar con ellos. Doncs jo el que imagino o el que espero és que tinguem nous projectes i noves propostes de treball perquè hi ha alguns dels reptes que estem treballant ara i ja estiguin assolits. Un somni amb molt de desig és que imaginem que surt que no ve cap dona per violència de gènere. Estaríem supercontentes que realment fos així, de no haver de treballar en aquest àmbit, ojalà, tant de molt. I no s'hagués de donar ajudes econòmiques
que totes les dones siguin independents econòmicament, autònomes. Que puguem parlar d'equitat efectiva. Jo m'imagino una entitat tan viva com és ara, amb molta capacitat d'adaptar-se i d'entomar nous reptes, molt sòlida, molt motivada, amb nova gent, fent canvis, fent que no hi hagi violència, com avancem cap a l'equitat i com treballem i com facilitem l'empoderament de totes les dones. Poder ser capaces de col·lectivament definir una estratègia per assolir els propis somnis. Espero que segueixi acompanyant el moviment feminista com ho ha fet, diguéssim, sempre, una mica com quan dava la fina, l'any 93, quan s'havia d'anar a discutir sobre el concepte de feminisme a l'administració pública, doncs a veure si del 2025 seguim, diguéssim, acompanyant-lo, igual que es va fer potser aquest 8 de març i altres anys, i segueix en aquesta línia de lluita, que al final, tot i que sigui una fundació, també és una lluita activista. Jo em quedo amb una frase teva, que has dit: aquí hi ha molta energia, aquí darrere hi ha molta energia. Conèixer tota aquesta, els inicis i d'on va sortir Surt i com va arrencar, no? Quedo una mica amb l'emoció i l'energia que demostren quan expliquen les persones, diguéssim, permeteu una paraula més antigues, diguéssim, dintre l'entitat, no? És a dir, aquesta capacitat de connexió, no? I de connectar amb un mateix projecte i amb un mateix compromís és el que m'arriba i amb el que em quedo. I tant de bo continuï així.